Codis és un projecte comunitari que intervé a la zona nord de Sabadell i és un projecte on realitzem diverses activitats per afavorir el benestar social del territori i de la ciutadania que hi viu. Y me apunté y fui con ellas y bueno, desde ahí comenzó, fui a una caminata, después de la caminata me fui ingresando poco a poco y fui conociendo lo que era la cocina y ahí, bueno, me he quedado con ellas. Si nosaltres estem a un lloc, podrem donar cobertura al que hi ha al voltant, però si nosaltres ens apropem a les persones, podrem donar cobertura a les necessitats d'aquelles persones. El tarannà del projecte Codis fa que intervenim a la comunitat i ho fem a través d'equipaments municipals, com són els centres cívics, els casals comunitaris, la biblioteca municipal i alhora també fem ús d'espais públics. Me integro mucho, porque al principio yo no me comunicaba, no salía, y a raíz de esto soy como más social. Me comunico y tengo muchas otras amistades. Llavors, actualment sí que estem aconseguint aquestes activitats més autogestionades, on les persones potser han passat per Codis només com a participants i ara estan entomant altres rols. Todos participamos en el mismo sentido de la palabra. Todos somos igual, por decir algo. Tenemos las mismas funciones.